Ens hem de raspallar les dents almenys dos cops al dia durant dos minuts, encara que és recomanable fer-lo després de cada apa. Farem servir un raspall de cerdes i i capçal petit i farem una tècnica d'escombrat de la dent. Farem moviments circulars i d'una forma no agressiva. Vine a la clínica i t'ajudarem a mantenir una correcta higiene dental. La regidoria de joventut de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha anunciat quan posarà a la venda a les entrades pel Ball de Disfresses de Carnaval 2018, unes entrades que es podran adquirir a partir dels 14 anys. Un Ball de Disfresses de Carnaval el dia 10 de febrer. Es posen a la venda el dia 1 de febrer fins al dia 10 eh, a l'espai jove, o sigui per les tardes, tenen un preu molt accessible, 7 euros l'entrada general eh, i 6 si tens la jove car. El poliesportiu l'on s'acollirà per tercera vegada aquest ball de carnaval recuperat per l'Ajuntament i el show començarà a partir de dos quarts de dotze de la nit. Doncs és obligatori anar disfressat. Aquesta és una festa de disfresses, per tant el que volem primar és la gent que ve amb ganes, que es disfressa i hi haurà moltes, eh, molt, molts premis. Començarem a dos quarts de dotze, tot i que sabem que la gent jove s'anima una miqueta més tard, però obrirem les portes a dos quarts de dotze. I hi haurà molts premis, eh, tan individuals com col·lectius, i per tant nosaltres el que primem és que la gent jove doncs, es disfressi. Si no venen disfressats no podran accedir. I la música anirà a càrrec de... El que fa el Carnaval és una nit de DJ, clarament, i aquest any serà DJ Beca qui eh, farà, doncs, eh, posarà la música a la nit de, del Carnaval un DJ local escollit per la seva qualitat. És un gran DJ local eh, que a més a més ha col·laborat amb nosaltres en diverses ocasions i doncs, sabrà posar quina és eh, la música adequada perquè la gent s'ho passi bé. A partir del dia 1 de febrer, les entrades disponibles a l'espai jove en el seu horari habitual. També recordar que, segons ens se ha confirmat el consistori, que la capacitat màxima del poliesportiu, l'11, és d'unes 700 persones, però tan sols es posaran a la venda 600 entrades.